penseu, no, de tot plegat? Bé, condemnem rotundament l'actuació policial i la violència policial que va rebre ella i altres companyes. Ella va haver de ser atesa en el metge, ja que va ser una detenció molt violenta, i altres companyes també han hagut d'anar al metge per la violència rebuda. Tot en el context d'una protesta pacífica contra la tauromàquia i una vegada més un fort dispositiu policial totalment desmesurat per el nombre de persones que hi havia en protecció de lo que consideram nosaltres d'un negoci denigrant ja no només contra els animals sinó contra la cultura i que perpetua la caspa d'aquest país. La policia va actuar aïllant part de les manifestants, traient-les fora de la zona de concentració, primer de tot, basant-se sobretot en un perfil estètic i al·legant que els convocants havien dit que no volien en aquestes persones dins la concentració, la qual és mentida, i un pic aïllades aquestes persones, sense previ avís i sense haver demanat res concret que se n'anessin, que fessin tal, que fessin qual, varen carregar contra elles, com ja han dit, de manera molt violenta, i se va anar a aquesta persona directament i se la va detenir. Aquesta persona va estar uns 20 minuts, mitja hora emmanillada en terra, després de ser estampada contra la paret, contra un cotxe, immobilitzada de manera molt violenta, i ara mateix du més de 12 hores a disposicions policials, no estem podent contactar amb ella. La policia també ahir vespre va jugar a mentir-nos dient-nos que era a l'hospital quan no hi era, etc. I crec que no mereix res.